Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Willy Chaus, cafetera, ja saben, molts temes damunt de la taula, candència, molta candència en el que fa referència a l'àmbit polític de la nostra ciutat. Han hagut aconteixements interessants que avui passarem a analitzar en els nostres contertulis que ja passem a presentar. Has començant per la meva esquerra, a la dreta de les seues cases, Maria Ros, secretària de Comissions Obreres. Bona nit, benvinguda. Bona nit, gràcies. Una nova experiència, no? Almenys en esta tertúlia, en estos comentaris. Exacte, veurem. I coses molt interessants que sabem que té que aportar d'una reunió que hi ha hagut entre Comissions Obreres, la UGT, sindicats i membres funcionaris de l'Ajuntament. Sí, bueno, les reunions són constants, sempre hi ha novetats i sempre hi ha respostes que donar i, en fi, pues, Comissions intentem estar a l'altura de les circumstàncies. Perfecte. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, Hooper. Com és el pati? Diu, marejat i republicat, esperant a veure si frauen tots aquests pactes que hi ha al voltant de la comarca de la Safor, i el dissabte, pues, sabem-nos alcaldes en molts llocs, menys en un. Pactes i el que no són pactes, perquè també parlarem d'eixa trama que alguns han volgut fer més grossa de lo que és, encara que realment, de moment, no adelantem aconteixements, s'ha quedat en aigua de borrajas, per dir-ho d'alguna manera. No, és el que és, i veurem al final què és el que ocorre. Això sempre és elucubrar sobre un procediment penal i judicial que està obert. Veurem al final el que dona de si, però expectant estarem sempre a veure què és el que ocorre. Don Guillermo Barber, Partit Popular, regidor en funcions de Hacienda. Bona nit. Bona nit, gràcies per convidar-me i encantat d'estar un dia més entre tots vosaltres. Sempre, com es diria normalment, en el ojo del huracán, no? Bueno, no sé, o sí o no, quizás yo procuré fugir siempre de la polémica, pero veritat es que la coletilla esa de regidor d'Hisenda pues t'arrastra pues moltes vegades a situacions que no són còmodes. Però bueno, des de luego assistem per a donar la cara, no hi ha res que amagar, tot lo contrari, i bueno, jo encantat d'estar en tots vosaltres per a mantindre una tertúlia així de lo més amena, com sol ser sempre. Esperem que es donen aquests fets que està avançant. Don Raúl Navarro, Més Gandia, bona nit. Bona nit, gràcies per convidar-me. Jo crec que una orella per València, l'altra orella per Gandia, sempre buscant a veure què és el que passa en el tema dels pactes, el que no són pactes, perquè això està bullint, per això un puigeret. Sí, hi ha molt d'interès. El que passa és que jo estic tranquil, la veritat, i com ja porto molts anys en això, vull dir, fins que no hi hagi algú decidit ja, vull dir, jo molta tranquil·litat, perquè saps que les coses canvien d'una hora per a l'altra, d'un dia per a l'altre, i no és algo nou, vull dir, és com tot sempre, no ens recordem de les campanyes anteriors i pensem que és algo novedós, però sempre ha sigut igual. Però en aquest cas el seu grup polític pensa que és el més tranquil de tots, el que s'agarra les coses en més normalitat, no? Hi ha alguns que van revolucionar, que van rebotar, que van buscant. Vostès, el que és papà i el que és vi, vi, i després, si fem una sopa de pa i vi, doncs ahí va el que toca. Crec que hem sigut coherents nosaltres en el que és la nostra trajectòria i el que és el nostre discurs. Nosaltres des del principi vam dir que volíem parlar a nivell de la Generalitat, de parlar del què i que ja vindria el qui. I després els altres han començat les estratègies a les que estem acostumats, estratègies de pressió, però que també són normals. Per això tenim tranquil·litat i ja veurem què és el que passa. Doncs comencem per el primer tema, com és lògic i és normal. I és que fa escassament un parell de dies, un parell de membres de la UCO van entrar en l'Ajuntament de Gandia. No pensen que van entrar en pistoles, ni en machetes, ni en coses rares. Van entrar normalment en tota l'educació per a reclamar unes factures, en aquest cas, d'un senyor que va treballar per a l'Ajuntament en aquesta legislatura i també, recorden, en l'anterior legislatura. Ahir es va armar la Mari Morena, com es diu normalment. Alguns ja havien pensat que això era el 14 de febrer o el 32 d'agost del 427, quan van tallar caps a tot el món, però de moment, senyor Pérez, no va passar res del que va dir o que volia que alguns membres del PSOE passara. I és que, clar, estos senyors simplement van entrar a instàncies del jutge Velasco per a demanar uns papers que faltaven per a la trama púnica, on d'una manera o altra, aquest senyor que estan investigant va treballar en l'Ajuntament en aquesta corporació, però també recordem en l'anterior. Sí, en aquest cas sempre la presència de dos membres de la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil, encara que vagin de paixà, pues corre com una pólvora i no és plat de gust de ningú. El que passa és que, tranquil·lament, té un requeriment del jutjat, de l'Audiència Nacional, ve a comprovar, a revisar, a demanar informació respecte a les factures que en el seu dia ja el govern de Gandia va remetre a l'Audiència Nacional.
Clar, després ja cadascú utilitza la presència de la Benemèrita dins de l'Ajuntament de Gandia conforme crega convenient, i hem assistit a episodis tristament lamentables. No, no era un enregistrament, no era un registre de l'Ajuntament de Gandia, no estaven allí, encara que a molts els haguera agradat veure les furgones de la Guàrdia Civil allí, traient caixes en xalecos d'Unitat Central Operativa i tot això, tot el que estem acostumats, desgraciadament, en els últims episodis, arreu de tota Espanya i arreu de tots els partits polítics. Aleshores, el que es va voler vendre com a un registre era simplement una petició de documentació, i a partir d'ahir pues, cada un que traga les seues conseqüències. El que és imperdonable de totes és l'actuació de cert concejal en funcions de l'Ajuntament de Gandia, tots saben qui és que ja no vull dir ni el nom, que no té que oblidar mai en la vida, i ho ha de tenir present, de que un regidor sempre té aquesta part de funcionari públic. I quan un funcionari públic denuncia un delicte en l'Ajuntament de Gandia, i el denuncia en castellà perquè s'entengui molt més la gent, sense dubtes. Hi ha gent que tant reclama el valencià, no? Quan hi ha que parlar fora, doncs en seguida parla castellà. I quan un funcionari públic denuncia un delicte, el que té que fer és posar un coneixement del jutjat de guàrdia, no de les televisions nacionals, per tal d'intentar tombar a un alcalde o a una corporació o a qui siga. Si s'està cometent un delicte i ho diu un funcionari públic, té que anar a per ell. De lo contrari, es converteix en còmplice del delicte. Ara entrarem en aquesta matèria, que és més que interessant, perquè en aquest cas, Maria, una de les notes del Partit Socialista fa referència a esta situació i diu: el govern del Partit Popular situa Gandia en el ojo del huracán de la corrupció en Espanya. No és avançar massa, no és dir o anar massa avant antes de saber què pot ocórrer? Home, jo crec que una de les virtuts més grans que té la persona és el comediment en les paraules i la coherència i també el respecte per els demés. I bé, jo vaig escoltar una part del tall de veu que va llançar el concejal al que vos referiu, on esta persona estava dient que mentre que estava allí a la porta de l'Ajuntament tenia constància, li havien dit de que per part del Departament d'Informàtica s'estava realitzant la destrucció dels discs durs perquè no quedara constància de res. Home, ahir nosaltres tinguérem una reunió de junta de personal. En la junta de personal estan tots els sindicats que avui estan en la corporació representant al personal laboral i al personal funcionari, i el que voldríem és que aquesta persona explicara en més detall allò que va dir, perquè nosaltres no tenim constància de res d'això. I pues és una acusació greu, en el sentit de que li fa mal a la institució, li fa mal a la funció pública, desprestigia absolutament tot, i al final és que el ciutadà ja no es creurà res, ni dels partits que governen, ni dels que estan en l'oposició, ni tampoc de les centrals sindicals. I per això, en fi, encara que nosaltres no podem posar la mà en el foc per ningú, però no tenim constància de que això s'hagi produït, i si s'ha produït, pues que vagi aquesta persona i que faci una denúncia en la comissaria o que faci una denúncia en el juzgat si té proves. Això és el que puc dir de moment. Dit això, senyor Raül, vostès també estaven per allí, però no estaven buscant aquest circ mediàtic que sí que estava fent el Partit Socialista. Vostès estaven allí fent la seva tasca normal i habitual. És més, jo vaig tenir constància que vostè va acudir a la roda de premsa que va fer el senyor alcalde. És a dir, estaven interessats en el tema, però no a l'expectativa, en plan buitre, a veure quina molla o quina migaja podíem agarrar de lo que poguera ocórrer. Evidentment, és que la nostra obligació, vull dir, faríem un greu favor, no? Vull dir, a la nostra tasca si no estiguem interessats. Evidentment, no és tant com se va dir, no era registre, era sol·licitud de documentació, però tampoc banalitzem, tampoc, vull dir, a veure, si hi havia interès, perquè sí que havia anat la Guàrdia Civil a demanar documentació sobre un cas que estava investigant-se i que s'estava produint al mateix temps, almenys en tres ciutats valencianes, que era València, Castelló i Dénia. Vull dir que no era algo aïllat, era un fet dins d'una operació, i per tant l'interès mediàtic estava. Vull dir, Miquel, que és periodista, també ho sap, vull dir, no és que la premsa s'inventara l'interès mediàtic, sinó que l'interès mediàtic existís, l'interès informatiu. Després nosaltres el que volíem era, volíem explicacions, que és el que fem sempre, demanem explicacions i després valorem, i donem l'oportunitat a que totes les parts puguen dir la seua. Nosaltres vam sol·licitar que l'endemà en la comissió d'alcaldia, en la junta d'alcaldia, que se'ns informara
cosa que no es va fer, pues, després es va informar per una altra via, i nosaltres estem a l'espera del que diga el jutge i del que determine el jutge. També aquest matí ens hem enterat que han declarat aquest matí per diferents raons el primer tinent d'alcalde, el senyor Víctor Soler, i l'alcalde en funcions, Arturo Torró. També esperarem a veure que se'ns doni informació. I pel que fa, com Maria ja ha introduït el tema del personal, nosaltres estem totalment d'acord en ells, vull dir que llançar aquestes acusacions contra el funcionariat, vull dir, és una acusació molt, molt greu i molt gratuïta. I jo crec que alguns no podrien dedicar-se al periodisme, perquè desvelar d'aquesta manera les fonts, vull dir, encara que fora veritat o que tinguera coneixements, desvelar d'aquesta manera manxivat que estan destruïts, pues no són formes. Nosaltres respectem molt la imparcialitat i la independència del funcionariat. De fet, nosaltres en esta darrera campanya electoral, en el nostre codi ètic que van signar, un dels punts, i no vam incloure perquè sí, un dels punts era la independència del funcionariat, que ja se pressuposa, però com sabíem que darrerament, en els últims anys, no estava respectant-se aquesta independència, nosaltres vam voler posar-ho clarament perquè en este cas, Guillermo, bueno, desdichonar-se en una creada de l'alcalde, diu, vine cap ací, que està la UCO, la veritat és que ja el posa el dia un poc tort, però bueno, si no hi ha res que amagar, com així apareixer que vau demostrar tota la documentació que va demanar-li, se va otorgar-li, se va donar, és més, segons paraules d'Arturo Torró, ell va tindre un dia totalment normal en les seues comissions, en les seues visites, etc etc. Sí, efectivament, jo el primer que tinc que dir és donar les gràcies a Raül i al Bloc, i jo crec que han crescut de manera exponencial en aquesta ciutat en boig gràcies a aquesta serietat i coherència que estan demostrant, indistintament de les diferències ideològiques que puguen tindre, però que són abismals, però sí que n'hi ha que reconèixer el bon talent. Jo mateixa, aquest dia, que estaven dos guàrdies civils, se va impersonar dos guàrdies civils, que ningú tenia per què saber que eren guàrdies civils, perquè són dues persones vestides de particular que es van presentar en la secretaria. Jo personalment vaig cridar a Facund Puig, membre del Bloc, li vaig dir, Facund, mira, ha passat això? Diu, sí, ja ho sabem, perquè n'hi havia ser revolt. I dic, i me vaig veure en l'obligació de traslladar a un grup seriós com és el Bloc en l'Ajuntament de Gandia, dir-li, escolta, per a lo que necessites, si teniu algun dubte, assistic. Per tant, primer, agrair aquesta serietat, aquesta coherència del grup municipal El Bloc, i crec que no han crescut d'aquesta manera tan exponencial a costa dels vots del PSOE, que ha demostrat aquesta legislatura ser un partit sense nord, sense líder, i que per a mi que han perdut una miqueta d'oli dient-ho suaument. Sí, no han crescut a costa dels vots del PSOE, bueno, han crescut a costa dels vots de la ciutadania. De la ciutadania, perdó, efectivament, però bueno, el PSOE ha tingut... Heu abaixat a costa dels vots de la ciutadania. Efectivament. Ahir en aquest matí estic d'acord, però sí que el PSOE ha baixat tres regidors. Exacte. I molts vots, i precisament el Bloc ha pujat. A partir d'ahir, pues bueno, és el que hem dit, el dimarts, no només en Gandia, sinó en 12 ajuntaments de tota Espanya, guàrdies civils, se va en personal, a demanar una sèrie de documentació. Van anar a secretaria, de secretaria van anar a alcaldia, i van estar allí demanant pues, unes factures. Que factures que... Nosaltres ja havíem enviat factures, això ha de quedar molt clar, de l'època actual del Partit Popular i de la legislatura anterior que governava el Partit Socialista. Contractes fets en aquesta legislatura i contractes realitzats per el senyor Boix en l'anterior legislatura. És a dir, que no és atribuïble, el demanar documentació no és punible ni és atribuïble a ningú delit. Simplement, els homes van vindre a fer la seva feina. I com a tal, el secretari va vindre a l'alcaldia i se li va facilitar. Efectivament, vam demanar una sèrie de documentació que nosaltres, quan vam crear voluntàriament el govern una comissió d'investigació, ja per evitar qualsevol tipus de problema, perquè aquest senyor tenia una empresa informàtica i es dedicava a assumptes informàtics, se li va contractar, crec que és per valor de 14.000 euros, si no recorde mal, però bueno, aquestes factures se li van enviar, la feina està ahí, és que no n'hi ha més que amagar, però com no n'hi ha, i és un tema que efectivament té una importància i una rellevància mediàtica, perquè així n'hi ha dos vies, sempre n'hi ha dos vies, una la legal i una altra la mediàtica, és a dir, estem veient molts casos que presumptament són de corrupció, que després els polítics d'un color o d'un altre dimitixen i no n'hi ha res.
Per tant, després no n'hi ha res. Avui és el que va ser director de la Generalitat, Josep Maria Felip, que ha eixit absolt, i este senyor va estar inclús empresonat. Vull dir jo que moltes vegades, així n'hi ha sempre dos vies, una la legal judicial i una altra la política, que la política i els judicis paral·lels que són molt més durs. A partir d'ahir, l'actuació del senyor Vicent Mascarell i l'actuació de la senyora Diana Morant, irresponsable. El que buscaven en aquestes declaracions, clavant-se en el personal funcionari de l'Ajuntament, dient que s'estaven destruint factures, dient que s'estaven borrant discos durs. L'objectiu d'estos senyors del Partit Socialista era que això ho escoltara algun al càrrec o li arribara el xutxe i que diguera: detenedlos a todos, perquè jo sóc el jefe de l'operatiu o el xutxe, i dic que estan borrando, i dic, pues, tots a la presó. Era l'objectiu, i això era mentira. Una de les mentires que han, una de les més, de les milers que han llançat i vertit, i una de les acusacions, falses acusacions, de les que han vertit sobre nosaltres en esta legislatura. I en això ja acaba. El Partit Popular serem més bons o més roïns, més tontos o més listos. Però escolta, dir aquestes declaracions, fer aquestes declaracions tan fortes, és irresponsable, i no mereixem en Gandia tindre persones dins de l'Ajuntament només per ser un representant públic. No se pot dir aquestes barbaritats que estan dient. Pues ara passarem a escoltar unes cosetes més que interessants, però creus que volies afegir alguna cosa, Raül? Sí, dos apunts. Vull dir, tampoc tornem a insistir. El fet que fos exagerada el comportament de representants socialistes, que això puc compartir que tal vegada va ser exagerat, no lleva que no tinga importància este fet. Vull dir, a veure, si el jutge demana documentació i envia personal per a documentació, és perquè dic jo que alguna importància el jutge veurà, vull dir, que aquesta documentació no tinga prou el jutge en que se l'envia per correu ordinari o la forma que siga, sinó que vol que personalment, vull dir, que hi vagi, que alguna autoritat vagi a replegar aquesta informació. La prova és que este mateix matí han anat a declarar per aclarir aquestes factures, tant el senyor Soler com el senyor Torró, per les factures a nivell privat del Partit Popular. I també recordar que l'operació pública no investiga, diguem, els contractes que el senyor De Pedro va fer en ajuntaments, sinó la vinculació de aquestes factures en ajuntaments amb l'ús privat de determinades empreses i partits polítics, dir d'una altra manera. Vull dir que se podrien haver estat pagant les factures per a pàgines web, per al seguiment, posicionament web de partits polítics i de persones particulars a través dels ajuntaments. Això és el que està investigant el cas Púnica. No és si un ajuntament va contratar més diners a aquest senyor, a aquestes seues empreses, o menys, sinó la possible vinculació. I segurament aquesta empresa, que era molt potent en les ciutats valencianes, haurà treballat en molts ajuntaments valencians, però només han investigat València, Castelló i Dénia, i sembla que en Castelló la situació és més que preocupant. Si no recordo mal, crec que està imputat ja l'alcalde de Castelló. Vull dir, bueno, que algo important sí que està passant, i algo preocupant sí que està passant. Vull dir que no banalitzem tampoc. És el que volia dir. El temps, com diu algú, dona i lleva raons. Així ja s'ha parlat en aquesta taula diverses vegades de les paraules que va dir el senyor Vicent Mascarell. A partir d'ací van a sentir-les vostès, perquè moltes vegades diuen que si així es diuen coses que no tenen fermetat, que no se saben si realment són així o són allà. Crec que darrere d'aquestes paraules són vostès els que juzgaran, però també ho faran els nostres convidats. Sentim el que va dir el senyor Mascarell. Hay varias facturas, yo me comprometo en, las tengo aquí, al menos que yo sepa hay alrededor de unas 14 a 15 facturas, las que nosotros hemos accedido, creemos que hay más, aquí ha habido una destrucción masiva de facturas. En estos momentos, mientras estamos aquí, me están chivando del ayuntamiento que en los departamentos de informática se están destruyendo discos duros. No estamos hablando de una administración normal, sino de una administración que ha estado salpicada por distintos casos de destrucción de material y donde la información a la oposición brilla por su ausencia. Bé, doncs, dit això, a partir d'ací no té escapatòria, Maria, perquè les paraules estan ahí, no té escapatòria, no pot dir, és que vaig... No, està ahí, està gravat, i ahí, a partir d'ací, això li va picar una pata a cert puesto molt dolorós a tots els funcionaris, o a quasi tots els funcionaris de l'Ajuntament. Home, evidentment, ahir el personal estava indignat, perquè se sentia acusat de algo que no s'havia produït, i a més és que si s'ha produït, que no diga és que mentre que estic així m'estan xivant
Jo el Pinganillo no el vaig veure. M'entens? Denuncia, ves on tingues que anar. Quin mecanisme hi ha si se detecta que s'està fent això? Vull dir, des de la Junta de Personal o des dels sindicats, si detecteu un cas... Anem a veure. Així no ens hem d'oblidar que en una administració pública està el que és l'aparato polític, que és l'equip de govern i l'oposició, després està el que és la funció pública, la general, la normal, i tenim uns habilitats nacionals. En aquest cas són l'interventor, el tresorer i el secretari de l'Ajuntament. Entonces, si el senyor Mascarell creu que maneja algo de raó, que jo ja he dit abans, jo no puc posar la mà en el foc per ningú, ni vostès tampoc, fins que no es demostre el contrari, n'hi ha que presumir la innocència dels treballadors municipals. Entonces, si el senyor Mascarell té algun dubte, que demane una comissió d'investigació que registre i que li demani al Departament d'Informàtica, supervisat per les habilitats nacionals que acaba de mencionar, que es depuren responsabilitat i que n'hi hagi una investigació dels fets. I, a més, no val tampoc que el senyor Mascarell presente per el registre d'entrada, com crec que va fer ahir, una petició de disculpa pública. No, faça el favor vostè de tornar a convocar a tots els mitjans de comunicació on en castellà va manifestar el que va manifestar, i si no és cert, diga vostè, mire, jo vaig dir una cosa, però em vaig deixar emportar per els sentiments, però això era mentira. Entonces, no és serio dedicar-se a la política i sense tindre una constància fehaçent dels fets, dir el que es va dir, però ni que siga un funcionari ni que siga qualsevol persona. És que jo crec que dedicar-se a la política és algo més sagrat que això. Igual és que sóc una utòpica. Igual com quan ens dediquem al sindicalisme estem intentant afavorir els treballadors i estem intentant buscar un equilibri de forces entre el que és la patronal privada, pública i els treballadors. És a dir, que això no és serio. Si s'ha dit de manera baladí, francament, esta persona per a mi ha perdut moltíssim. Dos matisos, senyor Pérez, perquè, uno, això vostè considera que podia ser per a plegar al xutxat? I dos, no considera que no es deu de ser tan fàcil borrar un arxiu, o sigui, apretar un botonet, delete o alguna cosa així, perquè jo d'informàtica no tinc ni idea, i ara ja hi ha tot a l'aire. No sóc jo aquí un expert en la matèria, però per la professió toques molts palos d'aixòs, no? Anem a veure, aquest senyor ha denunciat un delicte, i és un representant públic, no hi ha que oblidar-ho, és que una cosa és la disculpa, che, pues mira, m'enganyar, no, aquest senyor ha denunciat un delicte, i no hi ha ningú en el Partit Socialista que diga, ara, carinyo, ja ho tens bé, aquesta vegada te n'has passat de la ratlla, perquè acusar que s'estan borrant discos durs és acusar d'un delicte. I immediatament hauria d'haver anat al jutge de guàrdia i dir, senyores, jo tinc constància que ahir, en tal departament, en informàtica, en estadística, on siga... Constància i proves, clar. No, no, de moment constància. Llavors va allí, perquè si t'equivoques també te'n toquen d'un duro per peseta, perquè la falsa denúncia també està penada. Claro. A veure, això de dir de la tele no. Però sí, clar, diu, per què no vas al puesto? Perquè saps que és mentira. I si és mentira, el jutge el dirà, vine pa que sí, bonico, tu de què vas? I tot ja no li fa gràcia, i ell ho sap, que és abogat. El que passa és que juga al trilerisme de la política i molta gent se deixa en bon car. I ell ho haurà preguntat tranquil·lament, diu, escolta, és un delicte. I després, anem a veure, a pocs casos haurà portat el senyor Mascarell en la seva llarga carrera professional d'advocat, per saber que la brigada tecnològica de la Guàrdia Civil diu, immediatament en un disco dur, te diu quan, qui i on l'ha borrat. És que està fent-nos creure que uno s'emporta el disco dur a casa, o que el desfà, o que el crema, o que estan destruint-se factures. Bueno, d'això n'és a punt rato el senyor Mascarell, que també ha tingut el camió de destrucció de documents allà a la porta, però clar, s'oblida. D'això també sabrà, a lo millor, que era el procediment habitual per a les factures del creuer d'Esborxo. Algo sabrà el senyor Mascarell de destrucció de factures quan parla tan tranquil·lament. Aleshores, és trist que un representant públic de la ciutat de Gandia, siga del partit que siga, diga aquestes declaracions, màxim a nivell nacional, i després de rebot l'estrafique li pega a tot el funcionariat, que evidentment són persones que tenen la seva professió des de la vocació de funció pública. En este cas, senyor Raül, vostè considera que aquest escrit que han fet els funcionaris s'ha quedat fluixet per causa de mi vida, que han dit que el que ha dit el senyor Mascarell no és de rebut? No, jo considero que el que ells han decidit en junta personal és el que toca, vull dir, que ells són sobirans i són independents per a decidir el que consideren. Jo també
li demanaria a Maria també que pel bé també de la imparcialitat, que escoltara també les declaracions del senyor Torro, la roda de premsa en la que jo estava, igual que Miquel estava, i el presentador d'este programa també estava, no recordo si Guillermo que també estava, la roda de premsa, quan el senyor Torro també diu que clar que li han xivat al senyor Mascarell el que està passant allí, perquè així n'hi ha gent que en seguida crida al PSOE i ho diu, vull dir que també estava llançant l'ombra del dubte sobre els funcionaris de la casa, de que si estaven xivant al PSOE, vull dir que no és algo només d'una banda. Ara sí, estem parlant de la destrucció de material, això sí que és un delicte, això és una altra cosa. Però el que a mi m'agradaria això, que també se miraren, perquè des del principi de la legislatura passada teníem molts casos en els que sempre ha estat l'ombra del dubte sobre els funcionaris. Sempre s'ha llançat, i en això estic d'acord amb vosaltres, que sempre s'ha llançat contra el funcionari. També en l'empadronament, en el presumpte empadronament il·legal d'immigrants també, vull dir, la primera va ser culpabilitzar els funcionaris d'haver acceptat aquests registres d'entrada. És cert o no? En veritat, vull dir que jo estic d'acord amb vosaltres en el que heu de ser contundents en el sentit, molt bé, de contundents, de dir ja està bé i deixeu d'utilitzar-nos als funcionaris. És que fíjate, és que si s'ha d'investigar, què s'investigui? Vull dir, el funcionari no és ni un Superman ni una Superwoman. Si jo vaig a tu a enregistrar-me en el padró municipal i resulta que porta una documentació que permet que jo m'inscriga, jo de moment t'he de donar d'alta. Després, si una altra administració, com va ocórrer, va dir no tenim clar que aquesta gent se vagi d'haver empadronat o no, doncs pues bueno, pues ja es va aclarir el que es tenia que aclarir. Jo el que vull dir és que ni en el cas dels disdurs, ni del paper trencat o qualsevol cosa, qualsevol document o qualsevol expedient que hi hagi a l'Ajuntament és que no és propietat de ningú, és que és de la institució. És que ni siquiera els expedients que van tramitant-se als diferents departaments en funció de la competència de cada un, cap expedient pot eixir de l'Ajuntament, ni siquiera quan un concejal demana l'expedient, en tot cas, li se pot donar una còpia. Entonces, jo el que vull dir és que no és la qüestió banal de dir és que un funcionari ha trencat o no ha trencat. No, és que, mire, si un funcionari ha fet algo que no tenia que haver fet, perquè això és patrimoni de la institució, que s'investigui. Clar, perquè la seva obligació de funcionari és negar-se. Però el que no es pot presumir, home, evidentment, clar, està cometent un delicte el funcionari també, si fos la veritat. Claro, si ho haguera fet, però això dic jo que si han d'investigar, que investiguen, però que en principi, per un tall de veu fet davant dels mitjans de comunicació, jo no en crec el que diu aquesta persona. Jo el primer que tinc que dir com a regidor actual i membre de l'actual govern és que per a mi l'Ajuntament, no ara, sinó sempre ha sigut, és i serà una administració sèria. El ciutadà té que saber que quan va a l'Ajuntament allò no és Casa Pepe, sinó és una administració sèria on hi ha uns funcionaris que han aprovat unes oposicions, on hi ha uns habilitats nacionals, on hi ha una sèrie de fedataris públics que diuen que això és un go de aula i no hi ha més, i ahir no hi ha ningú que destruïsca ni documentació ni borre disdurs. Vos han desaparegut ordinadors i coses també d'esta legislatura. A partir d'ahir, a robar en diferents instàncies de l'Ajuntament i no crec que hagi sigut la primera vegada. A partir d'ahir, les mentires, les fal·làcies del Partit Socialista del senyor Mascarell han sigut contínues. Només n'hi ha que recordar-nos el dia de les eleccions, el dia següent, que ens va acusar. És que a mi m'ho preguntaven si havíem falsejat el padró, si havíem fet trampa a l'hora de les votacions. És que va acudir a la Junta Electoral. És que la meva pregunta és, senyora Diana Morant, a on va arribar? I a més, quin és el pas següent? Que vinguin en una escopeta a pegar-nos una escopeta? Perdó, és un... Sí, entre cometes. És que què és el següent? Què ve després de les barbaritats que estan fent? La roda de premsa va quedar clar, Guillermo. Jo li diré, mire, el malsomni del senyor Vicent Mascarell acabarà el pròxim, de moment, acabarà el pròxim dissabte, dia 13. Perquè entre les tres coses, el seu partit no ha confiat en ell per anar en llistes, ha anat el 8 i el 8 no ha eixit. Per tant, jo vull donar un missatge de tranquil·litat a la gent que aquest malsomni ja s'ha acabat, perquè ni en el seu partit l'han volgut. De fet, gran part dels mals resultats electorals són aixeclables. En primer lloc, a la secretària general, que és Diana Morant, que ha tret 3 regidors menys que el senyor Orengo. 3. En Zapatero, eh? 3. 3 menys. Per tant, si tinguera alguna cosa de dignitat, hauria d'haver presentat la dimissió. I en segon lloc, aquests mals resultats electorals li deu el Partit Socialista a la mala actuació del senyor Vicent Mascarell. I n'hi ha que dir-ho per les mentides contínues. És que aquest senyor, ni equivocant-se, diu una veritat. A partir d'ahir, fent una matisació.
El señor Arturo Torró, el alcalde de Gandía, cuando habla de que va a haber chivatazos, efectivamente, anem a veure, yo no voy a ser quien diga que eso está todo orquestado, pero ni a un panfleto que recibía subvenciones de 1 millón de euros en la anterior legislatura que ya sabía el tema. ¿Cómo puede ser que prácticamente sapiera antes membres del Partido Socialista y el señor del panfleto, que té nom y apellidos, que n'hi haven dos guàrdies civils personatge allí antes que jo? Com pot ser? No vaig a ser jo qui diga que està tot orquestat. Però és que eixe senyor del panfleto, en el seu panfleto, el divendres, perquè m'ho van dir el dimarts, el divendres ja estava anunciant-ho. És a dir, què tenim d'enfront? És la màfia siciliana? És que com actuen? Quin serà el següent pas? És que, anem a veure, sigam una miqueta serios, tornem a la racionalitat. El pròxim dissabte tenim un acte importantíssim, on els ciutadans han parlat, han dit, i ja està bé, si té algun dubte el senyor Mascarell, la senyora Diana Morant, el senyor Prieto, que ara és nou i ja s'ha pujat al carro de la mentira, de la manipulació i de la fantasma, que és el que els ha portat a la derrota, si tenen algun dubte que mos porten al juzgat, que mos han portat tota la legislatura, tota, hasta per respirar mos han portat al juzgat. Jo no me van a glòrie de que me porten al juzgat, de lo que me van a glòrie és de que, perdona, jo, a mi que me registren, jo no tinc res que veure en les barbaritats de denúncies que han fet constantment estos senyors. Pues fins així la primera part de la cafetera, una brevíssima pausa i tornem d'immediat en altres temes. Pues tornem a tots vostès, anem a fer eixa última ronda en el tema del caso Púrica. Maria, així s'ha parlat d'una frase que crec que té molt de pes específic i és difama, que algo queda, i és que s'ha tornat a demostrar que la difamació no plega normalment mai a cap de port que siga positiu. Pues sí, això és el que pensem nosaltres també. Mira, sempre tindrem problemes, sempre n'hi haurà acusacions d'uns o d'altres, fundades o no, que ho demostren, m'entens? Que demostren que tenen raó i si la tenen raó, doncs mos atindrem a les conseqüències. Però no es pot uno dedicar a la vida política dient coses que no està en disposició de poder demostrar. Això és el que li demanem en aquest moment al senyor Mascarell i el que li demanem a qualsevol representant públic que tinguem a partir del dia 13. Per part de Comissions Obreres, l'únic que volem és això, intentar que tinguem serietat entre uns i altres i col·laborar a que el que és l'Ajuntament de Gandia funcione de la millor manera possible, perquè en definitiva, tant la gent que es dedica a la política com els funcionaris o els laborals, escolta, estem així servint al ciutadà. I tot aquest ambient de crispació i totes aquestes acusacions és que no serveixen per a res, només que per a generar un clima de desassossec i de desconfiança. Nosaltres tenim coses interessants i volem col·laborar en que l'administració funcione bé, en que reajusten les plantilles, però per favor que ens deixen tranquils, que ens deixen treballar com cal. Perquè ja he dit jo en algun moment de la meva intervenció que l'Ajuntament de Gandia és que no és patrimoni de ningú, en definitiva és patrimoni del ciutadà, tant per a elegir els seus representants polítics com per a que els funcionaris que estan allí custodien els documents, els discs durs, les cadires, els ordenadors i tot. Que pot passar alguna cosa, que n'hi hagi en robatoris? Evidentment que sí, passa en qualsevol altre lloc, però que per part nostra rebutgem aquestes declaracions i demanem que en el futur n'hi hagi un canvi de talent i voldríem que n'hi hagi una oposició constructiva. Evidentment jo la part que més controle i que més conec és la part de personal, saps? No conec massa bé altres coses, però jo veig que acusacions de que si iniciatives públiques n'hi ha més o menys gent, bueno, doncs iniciatives estan treballant avui en dia tots els que estaven treballant en les empreses anteriors, que per rebaixar les contractes i per a no tindre que acomiadar-los i per a que l'Ajuntament de Gandia no tinguera que pagar indemnitzacions milionàries com han tingut en el cas de les escoletes i altres, s'han tingut que recol·locar i ja veurem què passarà en el futur, saps? Que queda faena per fer. Queda molta que fer, sí. I d'això també ara parlarem d'un ratet, però en un altre àmbit. Vostè considera, senyor Raül, que al vore és el senyor Mascarell en la sexta, la 1, la 7, la 32, la 44, va dir, este és el meu minut de glòria, allà vaig, com entren els elefants en una catxarreria?
És que no, ni considera, ell sabrà el que considerava. Vull dir, jo per descomptat, jo en un principi pensava que els mitjans de comunicació estaven esperant, perquè és el que a mi se'm va dir, i per això vaig eixir fora, que anava a baixar l'alcalde a fer declaracions allí, sí, allí fora. Sí, en principi era així, en principi era així. Després em va sorprendre quan vas veure el senyor Mascarell, que era ell el que feia les declaracions, i després la premsa se n'anava cap a dins o cap a l'altre costat, i vull dir, vas quedar així un poquet parat, però bueno, ell sabrà, vull dir, no, jo no, ahir no vaig a dir res, ell sabrà la seva estratègia i la seva tasca. Jo sí que considero, sí que coincidís, que ho he dit, vull dir, fer acusacions sense proves, nosaltres, la nostra línia no ha sigut mai eixa de fer unes acusacions tan greus sense tindre proves, i efectivament, si tu tens indicis de que estan destruint, vamos, és que no t'esperes ni 5 minuts, i damunt, si saps que està la Guàrdia Civil allà dalt, te'n vas a dir, mira, m'estan comentant que en este departament estan destruint ara en estos moments tal, i jo suposo que la Guàrdia Civil aniria immediatament a comprovar, dic jo, clar. En este cas, senyor Barber, la Guàrdia Civil no és tonta. Mai he pensat jo que estiguen allà dins, com se pot dir, que estan destruint documents, estiguen la Guàrdia Civil en el ojo de l'huracán, en el foco de la investigació. Clar, n'hi ha dos Guàrdies Civils de particular en alcaldia demanant documentació, revisant, se li va aportar la documentació que van sol·licitar i nada más. Però clar, tornem a lo que jo havia dit anteriorment. Jo sóc el jefe de l'operatiu, el Guàrdia Civil, i escolte a un representant públic, a un regidor de l'Ajuntament, al qual jo estic anant a demanar-li informació, que diu públicament que s'estan borrant disdurs i que s'estan eliminant factures, pues, escolte, vamos, jo, des de l'home, jo crec que van ser prou conseqüents i prou seriosos els Guàrdies Civils, als quals tinc que donar les gràcies per el tracte que van dispensar a tot el món, i en no fer-li cas a este senyor, perquè des de luego era el que buscava el senyor Mascarell, que haveren fet una actuació, pues, policial molt, molt superior, pues, i un escàndalo, i que haver sigut un escàndalo, que era l'únic que ha buscat durant tota esta legislatura. Jo li puc dir, jo soc el regidor d'Hisenda, i li puc parlar del meu departament, estan indignats. Escolta, i pots anar qualsevol persona. Jo tinc un registre públic de factures i això, una factura, una vegada queda registrat, això ja no se pot ni borrar, és un registre públic. Això seria delicte, el que està dient el senyor Mascarell. El que dia, les barbaritats que va dir el senyor Mascarell, seria delicte. I jo li dic que ningú funcionari, i ningú regidor, i ningú personal va a cometre delicte de borrar absolutament res. Més si quan nosaltres ho hem dit des del principi, està clar, este senyor i la seva empresa d'informàtica van vindre a Gandia, al igual que van anar a altres ajuntaments a oferir els seus serveis, i l'Ajuntament de Gandia és un ajuntament amb 80 milions d'euros de pressupost, i n'hi ha qüestions informàtiques, i jo recordo que la seva empresa, de lo que es tracta, al igual de lo que feia en l'anterior legislatura, que n'hi ha que recordar que este senyor ja treballava per al senyor Orengo, que el va contratar el senyor Boix. És que n'hi ha que recordar-ho i n'hi ha que tindre present. Pues este senyor era molt bo en la feina que feia. Si vostè me pregunta, mire, jo ho desconec, però jo el que li puc dir és la pàgina web de l'Ajuntament, pues informàticament necessitem posicionar-la més per a qui tinguera més rellevància, i este senyor era expert en això, en posicionar la pàgina web de l'Ajuntament de Gandia, i això va fer, i n'hi ha uns resultats, i per això va cobrar pues 12 o 13 factures de 1.000 euros, és a dir, que tampoc és una feina que tinga que estar ahí l'home, sinó pues va cobrar la seva feina, que per la mateixa feina en l'anterior legislatura li van pagar, crec que 50 o 60.000 euros. 60.000. Torno a insistir, no és el que està investigant el cas Púnica, però, bueno, no és però, això. Però no és el que està investigant el cas Púnica, però a nosaltres és el que ens demanen. A vosaltres ens demanen... Va treballar per al Partit Popular també, i ara sí, heu d'aclarir si es va pagar des del Partit Popular una tasca, però, i si esa tasca, que és el que està investigant de l'Ajuntament, no es va pagar des de l'Ajuntament. Però hi ha una qüestió, no vam vindre a la seu del PP, vam vindre a l'Ajuntament de Gandia a demanar les factures d'EICO i de Madiva a l'Ajuntament. Això és el que vam demanar. Però ha anat el senyor Torró a dependències de la Guàrdia Civil. De la Guàrdia Civil, no judicials. A portar les factures del Partit Popular. Efectivament. I va dir, mire, escolta, el que està investigant és això. El que nosaltres ho tenim, clar, no, claríssim. Este senyor ha fet esta feina, per esta feina se li ha pagat estos diners, i ja està. Jo suposo que si el senyor Velasco detecta
que el de Pedro va fer treballs també per al Partit Socialista, també demanarà al Partit i després va fer treballs per l'Ajuntament de Gandia en època socialista, també demanaria, també claro, demanarà, és a dir, demanarà també factures, tinc entès, de 2007 a 2011. Claro, també, claro, de una altra empresa on treballava el senyor de Pedro. Però en el cas del Partit Socialista treballava per a una empresa i en el cas del Partit Popular treballava ja com a autònom, ja, podríem dir-ho. És un senyor que ja treballava en aquest ajuntament com la majoria de proveedors de l'Ajuntament de Gandia, que no treballen només un any, sinó que porten certa continuïtat, és en total normalitat. Que està clar és que d'una legislatura a l'altra l'ahorro, l'estalvi va ser de 50.000 euros. S'investiga el possible finançament, és una forma més de finançament il·legal d'un partit polític. Entonces és el que s'està investigant, el cas Púnica. I nosaltres, la nostra versió és, està clar, no vam vindre dos monxetes a demanar, això ho tenim tots clar, no vam vindre dos monxetes a demanar llimos, no, vam vindre dos guàrdies civils de particular i correctament identificats a demanar una documentació, i nosaltres aquesta documentació li la vam aportar. De fet, quan van entrar van dir que eren guàrdies civils i no eren clarisses. Vostè passa a punt i final, senyor Pérez. N'hi ha veus discordants dins del mateix Partit Socialista de lo que va fer el senyor Mascarell i posen punt i final. Sí, però no les sentiràs mai, i menys públicament. Evidentment, des dels darrers resultats ho hem vist. No? La primera pregunta que encara està per contestar és com només es va postular Diana Morant per a ser candidata a l'alcaldia o candidata del partit. Encara no hi ha resposta, encara no sabem per què Liduvina Gil o Toni Durà es van tirar darrere. És a dir, jo crec, fins i tot pensant malament, que els pesos pesados del Partit Socialista sabien la garrota que anaven a tindre per els 4 anys que havien dut a terme d'aquesta oposició tan destructiva i malvada per a Gandia. Aleshores, com ho sabien, i posem a Diana Morant, que no és molt coneguda dins de l'àmbit de la política local, i a veure què passa, experimentos en gaseosa, i això és el que s'ha vist. Ara no demanes que dins del propi Partit Socialista n'hi hagi veus discordants de lo que no han discordat mai en la vida abans. Són molt cautos, són molt prudents, i en això sí que ho tenen clar, que moltes vegades els draps ja venen a casa i no veuràs a ningú, com de fet no ho hem vist, han sumat en tots els bois que n'hi puguin trobar per Gandia, la comarca i on siga, però ningú ha dit analitzem la derrota del Partit Socialista. Ningú s'ha sentat a parlar en llum i taquígrafs, deixar d'autocrítica del resultat, independentment de lo que puga passar el dissabte, de si aquell ha baixat més o menys, si més Gandia resulta que ha fet una oposició i té més... No. Tu què has fet? Tu què has oferit a Gandia? Per què has perdut 3 regidors després de perdre una alcaldia? Tots els que anaven a fer fora, a la dreta, anem a veure. Tu, fes autocrítica, i a partir d'ahir, entona la meva culpa. Intenta corregir el que ha fet mal i dir-li a la ciutadania, aquells que van confiar en tu, a l'anem amb Diana. Mireu, a partir d'ara anem a fer-ho així, però no veuràs mai en la vida la flagelació o autoflagelació del Partit Socialista. I fixa't que nosaltres... De veritat, vull dir que, perquè això forma part també del taranà dels partits, de la forma de ser, de treballar els partits. Nosaltres, que som la força que més ha crescut, que ha tingut un resultat, no cal repetir-ho, de 2 a 5 regidors, hem fet 4 assemblees, on la gent s'ha expressat i hem fet autocrítica, perquè a nosaltres ens agrada fer autocrítica fins i tot quan tenim bons resultats. Això és algo que a vegades deprimís un poquet, però vull dir, que jo penso que al final és sa, no? Vull dir, fer autocrítica, que és el que s'ha de fer. Mas que aneu sereu la segona força política en Gandia. Això és bo, nosaltres esperem ser la primera. Tiempo al tiempo. Estem convençuts que serà la primera, que les noves eleccions són de 2019. Però bueno, tot apunta que aneu increixent. A partir d'ací, resumint les teves paraules, senyor Pérez, no hi ha pitjor cego que el que no vol veure. I que el tort és el rei en el país de cegos, en aquest cas. Només n'hi ha una persona. Pues mira, no lleve la paraula perquè anem a canviar de tema. Si no voleu afegir res més... Jo simplement dir-li al senyor Raül que des de luego treballarem en el PP per a que continua siguin la primera força política, i desitjar-li que dure molts anys la senyora... La Diana, encara que sigui regidor. Bueno, això també ho admitis jo, perquè jo soc una persona que crec profundament en l'alternància política. Pots guanyar o pots perdre, però jo crec en l'alternància política, i no pot ser que un partit governi 20 anys, siga el meu o siga el d'enfront. Jo, ahir me pilles i jo en això tinc una convicció molt profunda. A partir d'ahir, pues desitjar que la senyora Diana Morant dure molts anys en el Partit Socialista. Diana Morant, que precisament la nit electoral a esta casa va anar a prendre-li declaracions i va dir parla'n, Òscar, volen escaquetjar-se. Considere que
per al partit, per als interessos del Partit Popular i per als interessos de la ciutat, que ha sigut qui ha votat majoritàriament al PP, pues, si haver anat qualsevol altre candidat en el Partit Socialista, haver tret un millor resultat. Ho hem dit antes, el senyor Orengo, en pleno Zapatero, que era el demoni emplomat, va treure 10 regidors. Esta senyora, que no se la coneix per res més que muntar espectacles junt al senyor Mascarell, n'ha perdut 3, que continuï ella i la seva colla molts anys en el Partit Socialista i aconseguiran que, bueno, aconseguiran, i segurament el bloc Compromís o Més Gandia, pues serà la segona força política, perquè des de luego tinc que dir, independentment, i ho he dit des del principi, de les diferències ideològiques, que són abismals, pues és un partit en el qual uno pot debatre, uno pot parlar, sentar-se en una taula a negociar coses de l'Ajuntament. Quan voleu, les poques vegades que voleu. En total, anem per bon camí. En total normalitat. Clar, que al final l'hora és meravellosa, ha sigut una legislatura meravellosa. Volia haver-li preguntat a l'alcalde si ha rebut la felicitació de la senyora Diana Morán. Teniu constància de que ha rebut aquesta felicitació? No. I no és un poc trist, això? Segurament, a lo millor, a qui n'hi ha que preguntar-li és a Òscar Martínez, que és l'alcalde de Gabinet, perquè la senyora Diana Morán, quan va a esta casa anar a preguntar-li el dia de la nit electoral, que feia unes declaracions, no, parlant Òscar, doncs a lo millor, entre Òscar i la senyora Diana Morán, doncs se'ls va escapar la felicitació, i ara és d'ara encara no han felicitat. Jo no sé si ho han fet en el bloc o en Ciutadans, però des de luego al Partit Popular no l'han felicitat, i no se trata de felicitar, sinó simplement una crida cordial de dir, escolta, bueno, enhorabona per els resultats i ja està, t'agrada o no t'agrada, però és el que n'hi ha. Consideres, Maria, canviem un poc de tema, que Diana Morán tindria que haver fet el que va fer el senyor candidat a l'alcaldia d'Oliva, que quan es va pegar i se va, que va perdre 2 regidors, va dir, posa el meu càrrec a disposició del partit. Això és una qüestió que tindrà que decidir ella en la seva pròpia organització política. Està clar que els resultats no han sigut favorables per els motius que siga, i bueno, pues, si l'organització del PSOE considera que necessita una renovació, no, en tot cas seran ells els que tinguin que decidir. A mi no em compet manifestar-me sobre això. No, coincideix en el mateix, vull dir, és una qüestió interna del partit i ells s'ho faran, vull dir, si estan enganyats, doncs allà ells, i si estan acertats, doncs bé, cada un, és una qüestió interna de... Nosaltres en això no entrarem, en les qüestions internes del partit. Però en aquest cas, el candidat d'Oliva va tindre gallardia, l'home va reconèixer que s'havia pegat un bac interessant, i el senyor va dir, posa el meu càrrec a disposició del partit. A partir d'ací, el partit li ha denegat l'home a l'oposició i és el que ha de fer, i ha dit que farà una oposició, suposa que digna, interessant. Ens queden 5 minuts, senyor Pérez, i entrem en la recta final, encara que, bueno, tenien 14.584 temes i tocarem uno i de rafafuig, i és el tema del centre esportiu Roig de Corella. Curiós el que ha passat ací, un centre esportiu que estava gestionat per una empresa, va eixir el temps d'exposició per a que pogueren també gestionar-la per part d'una altra empresa que poguera adjudicar-se-la, i, bueno, curiosament, el senyor Mascarell i el senyor Joan Morán, pare de la que serà consejala del Partit Socialista, Lídia Morán, doncs, bueno, van fer un recurs de paralització perquè diuen que les normes no estaven clares. Quan es van donar compte de que podien entrar com a única empresa, l'empresa que gestiona el senyor Waldo Vila i el senyor Morán, van paralitzar aquest recurs, i ara resulta que s'ha quedat tot fet un empastre. Sí, és propi de les actuacions a les que estem acostumades, no? Malauradament, els darrers anys, aquest tejemaneje d'empreses no sols és patrimoni de la dreta. Ahir es demostra que en l'esquerra també saben d'aquestes maganxes. És cert que abans, durant la campanya electoral, certs periodistes van infiltrar que havien estat passejant pel centre i mirant i tal, i fent i contrafent, però això que dius, no vas embrutar la campanya electoral traient i dient i fent, no? El curiós és que, efectivament, al presentar aquest recurs i després tornar un passito per davant, un passito per atrás, Maria, doncs passa el que passa, que al final te quedes al descobert i es denota una actuació que pot ser legítima, però quan menys algú hauria d'explicar per què sí, ara sí i després no.
hauria d'explicar també tranquil·lament que el centre Roig de Corella està construït en terrenys municipals, en diners municipals, i que quants diners ens ha costat, què és el que passa ara, com es pot millorar, tot això, que és fer ciutat i construir un futur. El que no pot ser és qui està, per què està, què és el que hace, és que funciona mal, anem a veure. O antes era una gràcia i ens costava un potosí d'euros als gandians i ara no val per res, o és que si algú tenia interès a partir del 24 de maig en entrar en aquest centre esportiu i tornar a altres temps. Algo passat ahir, que seran aquestes que han d'explicar, i ara veurem com desfan tot aquest entorn de recursos, ara sí o ara no, però una vegada un ho presenta, després la maquinària per carrera, ahir no es poden borrar els papers. No. En 30 segons, Maria, una de les coses que curiosament demanava en aquest cas el Partit Socialista, que pensava accedir al govern, encara que tot està en l'aire, és que bueno, els treballadors d'aquest centre aniran al carrer i que l'empresa que entrara posara nous treballadors. Rarament, en el cas de les escoletes, era al revés, volien que subrogaren el contracte a les treballadores. Uf, bueno, per part de Comissions, si parlarem de les escoletes, necessitaríem més d'un programa per a poder explicar el que va ocorrer. Però, mira, és que els treballadors tenen dret a el que s'anomena la subrogació laboral, però és que en el cas del personal de les escoletes no és exactament la mateixa situació que quan tu no treballes en una empresa privada. En el personal de les escoletes que tenia que integrar-se en una empresa pública tenien que passar un examen perquè si no això hauria sigut prevaricació i claro. Enxufisme. Quan estem parlant d'una empresa que treballa per a l'Ajuntament de Gandia, que té uns treballadors en la seva plantilla fixes o temporals, sí que cap la subrogació laboral. Per exemple, si no passa res, el personal de l'hora i de la grua municipal té dret a la subrogació perquè així no ho reconeix el seu conveni. Entonces, l'empresa que passe a portar, o sigui, que passe a fer la tasca que avui està fent-se des d'iniciatives públiques, tindrà que assumir a aquests treballadors. Si no els assumeix, què ocorrirà? Pues que bé, pues que n'hi haurà un acomiadament i l'Ajuntament tindrà que pagar indemnitzacions. 30 segons per a passar al punt final. Senyor Raül, en el tema de Roig de Corella, bueno, de nou, el que paga tot el que ha ocorregut és l'usuari. Jo és que aquest tema, bàsicament nosaltres els coneixem, vull dir, és també una informació més mediàtica que una altra cosa, vull dir, esperem també que se'ns informi de què és el que ha passat, vull dir, també si forma part del treball habitual, la tònica habitual d'empreses que opten, després presenten recursos perquè tal, i evidentment hi haurà vinculació amb el Partit Socialista, però tampoc anem a negar que les persones que estàvem anomenant que porten l'empresa tenen una vinculació en el món de l'esport, vull dir, innegable. I Maria, que és d'Oliva, també coneix, i això és innegable tampoc, vull dir que no saps qui és més, si la vinculació al Partit Socialista o és la vinculació en el món esportiu. Jo penso que el cas de Valdovila no és innegable, vull dir, exacte, que són coses que tampoc estaria bé des de l'altra part, justetet del que estem criticant, no haurien de tampoc entrar en intentar insinuar coses, val? Perquè estem parlant, haurien de veure què és el que passa. Totalment d'acord amb Maria en la subrogació, vull dir, això és algo que seria, vull dir, que és just, és algo que és just, que les empreses que treballen per a l'Ajuntament, si hi ha un canvi de contracte o hi ha un canvi d'empresa, vull dir que lo just és que les persones, la mesura de lo possible, que se subrogaren, vull dir, és el que nosaltres hem estat lluitat tota la legislatura i hem estat moltes vegades al costat d'ells, dels sindicats en aquest tema. Vostè posa el punt i final, minut i mig per a concloure. Estarem d'acord en el que s'ha anomenat damunt de la taula, dir que el Partit Popular pues, bueno, busca en la missió, creiem que la missió d'un ajuntament no és explotar instal·lacions esportives ni gimnasios, sinó pensem que el millor és que això ho explote una empresa especialitzada, entre altres coses, per atraure-li una major rendibilitat, perquè si no això ho acaben pagant tot els ciutadans vagin o no al gimnàs, el disfruten o no, per tant, pues, bueno, va ser una gestió que nosaltres vam privatitzar, vam fer un contracte per a que una empresa especialitzada se fera càrrec del centre. A partir d'ahir, pues, el senyor Mascarell, pues, una més, és a dir, es presenta una empresa del pare de la que serà o seria possiblement regidora d'esports per a gestionar-ho, pues, oiga, pues, el senyor Mascarell intenta retrasar-ho. Jo crec que n'hi ha una crisi dins del PSOE, independentment de la gestió del Partit Popular o del govern, n'hi ha una crisi en el PSOE que ahir no se parlen, i jo crec que el senyor Mascarell en el seu ànsia de tirar a juzgat
ha tirat al juzgat fins a Seus, perquè així ha perjudicat a Seus. Jo crec que va ser l'única empresa que es va presentar. És una miqueta la locura que n'hi ha en tot això de tirar al juzgat. Jo crec que el senyor Mascarell pues una vegada més ha pegat un tir en el peu, com Froilán. Bueno, pues dit això, tenim que posar punt i final. Maria, com ha anat l'experiència? Bé, mira, pues quan vosaltres vulgueu, si vos interessa, sí, tornaré. No serà l'última vegada. I res, i espero que a partir del dia 13 torni la normalitat a la meva institució, a l'Ajuntament de Gandia, i pense que el diàleg és la millor manera entre l'equip de govern, l'oposició, però també en les organitzacions sindicals, i que parlant és com s'arreglen les coses. Una proposta que fem absolutament tots d'esta taula nostra, per lo menos parle com a presentador. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, bona nit. A vostès, bona nit. Senyor Baver, dia 13 el tenim ahir. Ho tenim ahir i ja veurem què passa. Jo espero que vagi tot conforme s'ha dit estar, en tota normalitat, i desitge el que ha dit Maria, que, i el que crec que desitgem tots, que sigui una legislatura molt més tranquil·la i que el diàleg siga, i fer tots abanderament d'aquest diàleg, que és més que necessari. Senyor Navarro, vostès dirien seny, jo diria trellat, que ocorre que això el dia 13. Jo també dic trellat, soc més de trellat. Exacte, que ja ets atrellat, però el trellat també té moltes connotacions, no? Moltíssimes gràcies. I a vostès, com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.